La CUP de Figueres ha tancat la campanya omplint el saló de descans del Teatre Municipal al Jardí. S'ha posat l'accent en el treball en equip i per això molts membres de la candidatura han fet petites intervencions per explicar algunes de les seves propostes programàtiques. Així s'ha parlat de desmilitaritzar el castell de Sant Ferran, limitar els càrrecs de confiança, impulsar la xarxa d'horts urbans o mantenir l'estació del tren al centre. Els tres primers de la llista han tancat el torn d'intervencions que sempre s'han fet amb música de fons interpretada en directe. Volem ser l'Ajuntament per instaurar una democràcia en majúscules. Una democràcia real i no el que tenim ara. Perquè per nosaltres, democràcia vol dir acabar amb l'obscurantisme i fer que la informació sigui accessible a tota la població. Democràcia vol dir portar aquesta informació al carrer i als barris. La vostra feina ha estat molt important fins ara i és molt important des d'avui fins diumenge perquè la CUP sigui decisiva a l'Ajuntament. Però sobretot, la vostra feina serà molt important a partir de dilluns. Tots i cadascun de vosaltres sou imprescindibles per demostrar que es pot entendre i fer política d'una altra manera i que aquesta alternativa pot ser una realitat. Us necessitem per aconseguir una societat més justa i un país més lliure. Amb optimisme de cara als comicis de diumenge i cantant els segadors ha finalitzat l'acte.